Hola, sóc Esther Beslí, sóc artesana il·lustradora. Vaig començar estudiant a l'Escola d'Art de Tortosa fa molts anys, tenia 16 anys, i després vaig seguir aprenent a l'Escola Massana de Barcelona. He fet moltes exposicions, majoritàriament d'una pintura molt social, tocant temes reivindicatius, violència de gènere, racisme, bullying, assetjament escolar, i il·lustro contes infantils i tot el que trobo, sobre fusta, sobre tela, tot el que es pot dibuixar, ho dibuixo, no? Podeu trobar-me a un blog que tinc, que es diu esterbessolí.blogspot.com, o a les xarxes socials, Esther Beslí. Tinc molts projectes i majoritàriament l'últim és una exposició que es diu Diferents, on anirem per totes les escoles explicant l'assetjament escolar a través de la pintura.